Hola, avui és Sant Jordi i justament fa avui un any que estava a Veracruz, a Mèxic, i no vaig poder deixar d'anar a veure el port allà on va arribar en Tísner, a Veracruz, el dia 7 de juliol de 1939. Per mi en Tísner és com un ídol, per mi gairebé, tot arran d'haver llegit la seva biografia, Viure i veure, i em va apassionar molt. Vull dir, és un personatge que potser no m'importaria haver viscut la seva vida, tot i que després, si ho analitzes allò fredament, dius, va passar una guerra, va viure un exili, i bé, això suposo que no agradaria a ningú, però trobo que en sabia treure una part positiva de tot plegat, sobretot l'exili a Mèxic, on el va disfrutar potser millor que cap dels altres contemporanis seus. Em va apassionar molt. A mi la vida també m'ha portat diverses vegades a Mèxic, per qüestions amoroses, i tot ha anat molt lligat. Sempre he portat un llibre de Tísner i fins al punt que vaig descobrir que hi havia una traducció al mexicà feta per ell mateix de Paraules d'Opòton el Vell. Els porto aquí, els dos, l'escrit en català original i la traducció al mexicà. L'últim exemplar, vull dir, dels tres viatges que he fet a Mèxic, va ser com un petit triomf trobar aquest llibre. I trobo que aquí a casa nostra en Tísner és una mica o bastant oblidat. Crec que és una figura per recuperar, superdivertit, ple de carisma, un personatge, vaja. A part d'escriptor, doncs, és un personatge amb moltes més facetes, que suposo que potser el fet de ser tantes tauletes no l'han sabut encabir en una matèria en concret, però és un, vaja, un personatge que no es pot oblidar, s'hauria de recuperar la figura d'en Tísner. Ai, ell ho deia que havia nascut dues vegades, una vegada a Barcelona l'any 1912, ara farà 100 anys, i la segona va néixer a Mèxic, ell mateix ho deia, el dia 7 de juliol del 39. Podria llegir qualsevol passatge d'ell, però és que no sabria quin triar, ho he estat pensant i no sé quin triar. Sobretot la part de l'exili m'apassiona molt. I la tornada va ser molt difícil, perquè ell va tornar no havent fet les Amèriques. El que va fer en Tísner va ser omplir-se de tones i tones de llibres, el seu equipatge eren tones de llibres i, si no m'equivoco, $500, vull dir que se'ls va acabar amb un no res. No sé què més dir d'en Tísner, perquè és que no ho acabaríem, la veritat.